Així tenim un nou tutorial. Després de veure com podem fer les freqüències amb l'Excel, avui anem a passar a un programa una mica més complex, que està especialitzat en el tractament estadístic i que es diu SPSS, per les seves sigles en anglès, Statistical Package for Social Science. Bé, com veurem en la sessió d'avui, resulta relativament més fàcil fer en l'SPSS les operacions estadístiques, ja que està específicament dissenyat per fer-ho així, no com en l'Excel, que és un programa més genèric pensat per a fer tota mena de càlculs estadístics o no. Veureu que la matriu de dades i l'accés a la informació és una mica diferent, veiem la mateixa informació però en un format una mica diferent, i veurem que tenim tota una sèrie de menús que ens permeten fer les operacions estadístiques necessàries. Doncs bé, si us sembla, podem començar. Començarem mirant la matriu de dades. Doncs bé, així tenim la matriu de dades. Pensem que pot ser molt similar a la que teníem en l'Excel. Fixeu-vos, vull dir que tenim les mateixes dades en una que en l'altra. El que canvia és, diguem, els menús que tenim a la part de dalt, que en aquest cas són una mica diferents. Veureu que també funciona diferent. Aquí dalt, a la primera fila, tenim el nom de les variables. Si cliqueu damunt, se selecciona la variable. Si ens quedem una estoneta damunt, ens dona la informació. Sexe, en aquest cas, el sexe de la persona entrevistada, de tipus numèric i un nivell de mesura nominal. Per tant, igual que en l'anterior cas de l'Excel, tenim en cada columna una variable i en cada fila un cas. A més, en l'SPSS tenim aquí baix dos llengüetes, una que diu vista de datos i altra vista de variables. Ara estem veient les dades, que és la matriu, però també es permet gestionar de manera independent les diferents columnes o variables. Si canviem pitjant damunt d'una de les dues llengüetes, podem moure'ns a una matriu d'informació en la que tenim en la primera columna el nom de la variable, el tipus de variable, numèrica o alfanumèrica. Si veieu aquí, podem canviar les seves característiques, si és de coma, de punt, de notació científica, si és una data, si és una cadena, etc. El sistema és per a tots igual, podem canviar el nom, escrivint aquí el que vulguem, l'amplària, quants caràcters li caben a la variable, si té decimals, l'etiqueta. A diferència de l'Excel, l'SPSS té associat a cada pregunta, aquí tenim el nom, la P6 ens associa una etiqueta que ens permet reconèixer a què se refereix, la P6, i podem modificar l'amplada de les columnes, com acaba de fer en l'etiqueta, per a tindre una millor visió. Els valors, també tenim associats, a diferència de l'SPSS, els valors de cada número a cada valor. Entonces, el 1 sabem que es sí, conoció la noticia en esta pregunta. 2 equivale a no, es la primera noticia que tiene. El 8 no sap, el 9 no contesta, i això ho tenim per a totes les variables. La variable del sexe, per exemple, sabem que l'1 és home i el 2 és dona, i aquesta informació està. Aquí tenim una columna per indicar si hi ha alguns valors que són perduts. No sé, en aquesta edat de la persona entrevistada, que veiem que no té només que una etiqueta, que és el 99, que no sap o no contesta, perquè les edats tenen el propi valor. Podríem dir-li que el valor perdut és el 99. I aleshores, quan fa el tractament estadístic, aquest valor no el té en compte. És el cas de les altres que puguen tindre no saps o no contesta. La que acabem de veure, la P6, per exemple, si no recordo mal, tenia el 8 i el 9, com a no sap, no contesta, per tant aquí li podíem dir que valors perdidos discretos, el 8 i el 9. El 8 i el 9. I això farà que es tracte com a tals. Molt bé, ja tenim reconeguda. Després tenim el tipus de mesura, el nivell de mesura, si és d'escala, si és nominal, si és ordinal,
Això caldria repassar-ho perquè esta, per exemple, diu que és nominal, però com podem veure, és ordinal, encara que té dos valors perduts, que són el 8 i el 9, el 8 i el 9, que es poden posar com a valors perduts, i canviar-li aquí punxant el nivell de mesura a ordinal. Quantes columnes utilitza de la base de dades? Aquestes últimes tres quasi que no cal ni que ens fixem. Molt bé, vista això, veiem que tenim una vista de variables i una vista de dades. Es podem moure bé així, és a dir, aquí baix, canviant una llengüeta per l'altra, o bé clicant dues vegades en la columna que volem veure o en la fila de la variable i ens porta d'una fulla a l'altra en funció del que ens interessa fer. Bé, aquí dalt tenim un menú com qualsevol altre programa de Windows. Tenim l'arxivo, que és per guardar, como, etc. L'edició, que és cortar, copiar, etc. En este cas s'afegeixen insertar variable, insertar caso, reemplazar, anar al cas, etc. No anem a entrar ara en això, que ja us donaran, si de cas, en introducció a la informàtica. Dades, este menú és quan volem operar amb el conjunt de les dades, serveix per a segmentar, per a ponderar, per a seleccionar casos, sobretot el menú de transformar, que d'ací sí que en gastarem en esta sessió, per a recodificar. Aquí podem calcular variables noves combinant d'altres, podem recodificar-les, canviar l'ordre, per exemple, recodificació automàtica o fer-la nosaltres a mà. El menú analitzar, que és el nucli central del programa, on estan tot tipus d'anàlisis estadístiques, fer taules, anàlisis, regressions. Aquí està, diguem, el que seria el nucli central del programa. També pot fer gràfics, tot i que jo aconselle els gràfics fer-los en l'Excel, per exemple, i altres tipus d'utilitats que no anem a entrar. Per tant, aquí en el menú d'analitzar passem a veure com podem treure unes freqüències, que és, com veieu, si es movem pel menú podem trobar submenús, que se despleguen quan ens situem damunt de cada un d'ells, i en estadísticos descriptivos veiem que la primera opció és freqüències. És fàcil, no? En freqüències ens obre una finestra que podem fer més gran, si volem, per poder tindre una millor vista, en la que nosaltres movem aquí a l'esquerra, tenim una caixa on estan totes les variables, totes les columnes de la matriu de dades, i per tant nosaltres que estàvem fent, per exemple, la comunitat autònoma, triem la variable comunitat autònoma. Com veieu aquí ja ens apareix l'etiqueta de la variable junt al nom de la variable, que va entre corxets. Podem canviar la visió i podem veure només el nom de la variable. Que depèn de com, potser ens convinga en el botó de la dreta del ratolí podem que es mostre l'etiqueta, si és que ens interessa. Com deia, en l'anterior exercici en l'Excel havíem calculat la comunitat autònoma, quina freqüència tenia en aquesta base de dades, seleccionem aquesta variable, podem seleccionar-ne moltes, si volem treure tota una bateria de freqüències, i ja està. Mostrar taules de freqüències, ho tenim aquí baix, i si volem estilo APA, que és el que jo aconselle, marquem aquí. Així tenim un menú a la dreta en el que podem demanar-li que ens calculi una sèrie d'estadístics, no ho mirarem així, ho mirarem en un tutorial posterior, o que ens faci algun tipus de gràfica, que com ja dic, jo aconselle fer-los en l'Excel. Doncs bé, ja ho tenim, no tenim res més que demanar-li. Quan volem fer simplement una taula de freqüències, li diem acceptar i l'SPSS ens calcula la taula de freqüències i ja ens dona fins i tot els percentatges. Doncs ja ho tenim aquí. Ara, si volem construir-la completa, el que podem fer és en el botó de la dreta copiar com a fulla de treball d'Excel o com a text simple, com preferiu. Si ho fem com a text simple, si ho fem com a Excel BIF, perdó, comencem així, quan vindrem aquí, taula, i la peguem en el botó de la dreta, enganxar, vegeu que li dona un format. Jo preferisc
sempre copiar en format text, o sigui, text simple, perquè això m'evita alguns formatejos, no? De manera que, com veieu, tenim aquí la taula ja realitzada sense cap tipus d'operació més. Ja tenim, a més, ja ens ha posat els noms de les comunitats autònomes perquè estan en les etiquetes, mos dona la N. Doncs ja tenim aquí la taula definitiva. Esta seria la nostra N sub I minúscula. Aquí tenim els percentatges que podem transformar en valors de freqüència relativa, la freqüència relativa sub I, perquè tenim en format de percentatge, però si nosaltres aquí assenyalem tota la columna i aquí en el nombre, en comptes de percentatge, li posem nombre, tenim aquí els valors per proporció, li afegim un parell de decimals i ho tenim. I finalment podem afegir-li el total, i tindré aquí la suma automàtica de tota la columna, que tenia que donar 3.988, i si fem el mateix aquí ens tindria que donar 1. No dona 1 segurament perquè hi ha ajustos de decimals, no n'hi ha cap problema en això. Per tant, si demanem les freqüències, ens les dona automàticament, botó de la dreta, copiem com texto simple, ens la portem a l'Excel i la peguem a l'altura que considerem oportuna i ja ho tenim, ja podem operar com qualsevol altra taula de freqüències. Anem a provar ara amb la variable edat, que era l'altra, recordeu que havíem fet aquí una taula d'edat, una primera taula d'edat en edats simples, que després nosaltres havíem agrupat fent sumes, per l'Excel ens permet. Aquí veurem que se pot establir ja, diguem, una variable composada per grups d'edat i això ens facilitarà la feina posterior d'anàlisi. Si nosaltres anem de nou al menú Analizar, estadísticos descriptivos, freqüències, en comptes de comunitat autònoma la llevem, marquem i la llevem, busquem una variable edat, la tenim aquí, la passem, demanem les mateixes característiques, acceptem i així tenim la taula de freqüències ja en les pròpies etiquetes de cada edat. Texto simple, copiem com a texto simple el botó de la dreta, venim aquí, el peguem, sempre una fila més. Aquí li posa el títol i tot a la taula, edat de la persona entrevistada. D'acord? I tenim aquí les mateixes quantitats que teníem calculades en l'Excel, que recordeu que havíem demanat les freqüències en l'Excel. Tenim calculada també un percentatge de cada edat. Doncs bé, com veieu ja tenim aquí tota la nostra freqüència, tenim el nostre X sub I, que és l'edat, que és l'edat, el nostre N sub I, que és la freqüència, que és la freqüència absoluta, i la freqüència relativa, que la tenim en percentatge i que la podem canviar, si volem, a proporcions, llevant-li el format, seleccionant tota la columna i llevant-li el format de percentatge, substituir-lo per el de nombre i augmentant-li 2 decimals. També podem sumar aquí baix, fent la suma automàtica, ens diria que es té que donar el mateix, i si sumem això, es tindria que donar també 1. Dona'm una miqueta més de 1, hem posat un decimal de massa. Donar una miqueta més de 1 segurament per reajustos de resultats dels càlculs. Com que es traspassa en valor de número que no es calcula, també es podrien calcular nosaltres i fer com vam fer l'altra volta, igual a n sub I dividit per la n gran, fixada la n gran, i aleshores segurament quan reajuste la suma sí que donarà 1, perquè ara no són números sinó que són càlculs i l'Excel manté tots els decimals, efectivament, com us deia. Ara, tindríem que fer el mateix que vam fer l'altra
vegada aquí, que és fer sumes, no? En aquest cas de l'F4 al B10, i així successivament en totes les files. Com no ens podem estalviar això d'ara i per a tota la resta de vegades que necessitem una taula dels grups d'edat? Doncs en el menú de transformar podem recodificar en una variable diferent la variable edat. Aquí el que farem és, a partir de la informació de la variable d'entrada, que en el nostre cas és l'edat, la tenim aquí, la passem aquí. Com veieu, n'hi ha una fletxa, la variable es diu edat, cap a una altra variable que no sabem quina és, però que nosaltres ja anem a dir grup edat i que anem a dir-li com a etiqueta grups d'edat. Com veieu aquí a la dreta tenim variable de salida, aquí tenim variable numèrica que porta a la variable de salida i quan li apretem a canviar, mentre no apretem a canviar, aquí no se ens permetrà fer res. Aquí veieu a la part de baix que n'hi ha valores antiguos, valores nuevos, i se'ns obri una caixa en la que podem veure una sèrie d'operacions que podem fer. Aquí tenim el costat dels valors antics i aquí el dels valors nous. Segons anem afegint, ens vindran apareguent aquí les operacions que estem fent. Aleshores, nosaltres, des d'un valor només que volem transformar en un altre, els que són perduts i els volem transformar en un altre, els que són perduts per nosaltres els podem transformar en un altre, i després tenim rangs. Tenim el rang, que és des d'aquest valor fins a un altre, que el volem transformar en un altre, i des del més baix fins a un determinat valor, des d'un determinat valor fins al més alt, i si ens queden valors per recodificar, els podem marcar aquí. Nosaltres tenim un rang d'edat i vam veure en el qüestionari que hi havia uns rangs que ja en l'enquesta ens venien suggerint. Tenim 18 a 24 i després de 10 en 10 fins al 74. Doncs bé, com faríem això aquí? Doncs en principi tenim un rang que va de 18 a 24 que volem que tinga un altre valor. Això ens els agruparà en una mateixa categoria. Quina seria la categoria? Doncs jo utilitzo com a categoria la marca de classe. La marca de classe, recordeu que ja l'havíem calculat l'altra vegada, la teníem aquí, són aquests valors d'aquí, per tant, diguem, el primer grup vam veure que tenia com a marca de classe el 22. Doncs bé, li posem aquí 22. Afegim aquí añadir, i aleshores el que ens està dient aquí aquesta ordre és que del 18 al 24 ara és igual a 22. Com veieu, perdrem informació, però estem fent intervals, que és una cosa que us he explicat també en classe, la construcció d'intervals. Doncs bé, i anem fent la resta, del 25 al 34, que era 30, no? A veure, comprovem-ho. 30, efectivament, va pujant de 10 en 10 a partir d'ara. Del 25 al 34 són 30, afegim, del 35 al 44, que són 40, afegim, el 75 fins al valor més alt que nosaltres li havíem donat com a valor com a marca de classe 87, que serà 87. Afegir. Doncs bé, ja tenim tots els rangs, ja no n'hi ha més edats, estan totes aquí. Hem fet intervals de 18 a 24, que ara valdrà 22, i per tant està agrupant tots els valors 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 en un únic valor que és 22. I així successivament. Si ara nosaltres diem continuar, ara només ens falta dir-li que canvi, que fas el canvi, i aleshores ja ens permet acceptar. Quan nosaltres acceptem, el que fa l'SPSS és generar una variable nova que es dirà grup edat, que estarà composada a partir de l'edat i que ens apareix al final de totes les variables. Entonces, acceptem. Aquí en els resultats solen anar apareixent les operacions que anem fent. Si anem a la base de dades, a la vista de variables, i anem al final, aquí al final tindrem la variable que hem creat nosaltres.
Matrix, que la tenim aquí, d'acord? Molt bé, si no la volem tindre tan pa cavall, perquè nosaltres la volem tindre proper d'on està l'edat, l'agafem marcant en el ratolí i arrastrant-la cap amunt, i ara la tenim aquí, i l'hem canviat de lloc. Com veieu, tenim una etiqueta que li hem posat nosaltres grup d'edat, però no té etiquetes de valor, i ens interessa tindre etiquetes de valor. Aleshores, nosaltres se'ns obre, quan punxem en les etiquetes de valor, se'ns obre una finestra, i cada valor que volem afegir li donem al mas, li diem quin és el valor 22 era, el primer era 22 i l'etiqueta era de 18 a 24. N'afegim un altre, que el valor era 30, que l'etiqueta era de 25 a 34. Li donem a més, 40, i al final era el valor que havíem posat 87, que se correspon a valors de 75 i més. Acceptem, i ara aquí els tenim. Com veieu, les edats està posant els decimals. Com que no m'interessa que tinga decimals, li lleve. Vinc aquí i li lleve 2, 1 i 2. I aleshores ja desapareixen els decimals. No tinc cap valor perdut, i per tant, si ara jo vull una freqüència, analitzar, estadísticos descriptivos, freqüències, i tinc així els grups d'edat. Tenim els grups d'edat. Llevem l'edat d'aquí i tenim els grups d'edat. Fixeu-vos que es la dona com si fos escalar. Jo, en principi, no la llevaria, però podíeu posar-li ordinal si voleu. Però, com veurem després en un altre tutorial, al posar-li els valors de la marca de classe la podem tractar com si fos una escalar. Tampoc volem estadístics ni gràfics, simplement volem acceptar. Doncs bé, aquí tenim la taula, la tenim ja en les etiquetes, ens ha fet els recomptes i com hem fet adés, la copiem com a text simple, ens l'emportem a l'Excel i la peguem. Com porta sempre el nom de la taula, posarem una mica més amunt, i aquí tenim els valors, que tindrien que ser coincidents, esta columna i esta columna, que aquí havíem fet suma per cada valor, ara aquí la tenim sempre ja calculada. Podem calcular el total i com una suma automàtica dels valors, i tenim així calculats els percentatges que es poden donar format de número per a que siguin les proporcions. Si fem aquí la suma ens donarà 1, li donem els mateixos decimals perquè siga coincident. Així seria la nostra n sub i, aquí seria la nostra freqüència n sub i, i a partir d'aquí podríem operar de la mateixa manera que vam fer aquí, de posar-li els límits, de calcular l'amplitud, de calcular si ja sabem quin és el valor de la marca de classe i operar. Com heu vist, este vídeo pot ser més curt perquè, com us havia advertit, l'SPSS té una operativitat més senzilla, donat que és un programa que està específicament dissenyat per a fer aquestes coses. I res més, espero que vos siga útil i que continuem. Al llarg del curs anireu veient que hi ha altres tutorials. En el següent pas ja veurem com fer gràfics i anirem avançant. Vinga, fins a la pròxima.